l'Acori com a grup municipal no podem entrar al Consell d'Administració d'Innova per uns motius que no acaben de convèncer-nos, amb l'agravant que actualment fins ara eren 12 regidors al Consell d'Administració d'Innova i ara només n'hi ha 11, perquè hi hagi paritat, 6 regidors a l'equip de govern i 5 a l'oposició, manin per un, que si fóssim 6 i 6 no hi hauria això. Però després t'enteres que fins ara, durant aquests darrers 8 anys, hi havia assessors polítics que estaven en cada grup municipal de l'Ajuntament, estiguessin a l'oposició com a l'equip de govern. Ara entrem nosaltres i treuen la figura de l'assessor polític, perquè això ho pagava l'Ajuntament. El regidor és com un secretari del regidor que està, o regidors, regidores que estan al grup municipal. Treuen aquest secretari, hi ha gent de l'oposició que es queixen o no sé què, després t'enteres que l'Ajuntament no els contracta, l'alcalde diu no, però no té prou fons per contractar aquesta gent, i es contracten a través d'Innova. Innova contracta uns assessors polítics pels grups municipals que estan al Consell d'Administració d'Innova, vull dir els 5 partits de Sant Pere, els 3 que manen i els 2 de l'oposició. Com que l'Acori està en Innova, ni per aquí, vull dir que és el mismo perro que es diu en diferents collars. Dóna la impressió que realment és greu perquè sembla que l'Acori per l'alcalde no existim ni dintre ni fora de l'Ajuntament i això és greu perquè som un grup polític amb representació municipal de 1.831 vots, gairebé el 5% del passat 27 de maig. Per això sembla que l'alcalde no hagi paït pel fet que l'Acori hagi entrat a l'Ajuntament i sembla que com si es veiés com un fantasma o com una mala ombra que cal tapar, un forat d'aquests. Llavors nosaltres diem, nosaltres som oposició Juanchi, però som oposició, però nosaltres voldríem remarcar que l'oposició sèria, entre cometes, Convergència i PP, si realment volen fer una oposició, que facin un balanç sobre els 8 anys que han estat a Innova, perquè aquesta gent han estat a Innova i hem vist bé com funciona per dintre, i que facin un balanç sobre si Innova és positiu o negatiu per a la ciutat. Si és positiu, endavant, i si és positiu i acabem d'arrodonir-ho tot, doncs que lluitin junt amb nosaltres per estar a Innova. Si és negatiu, sisplau, que s'intenti desmantelar, que dimiteixin d'Innova i que intentin desmantelar i que passin de les almoines que els hi pugui caure per part de l'alcalde. Mireu, esteu a Innova, Consell d'Administració, us paguem això de l'altre, però esteu... Mentre a Innova se fan unes conxorxes increïbles. Com pot ser que vas a l'Hospital Sant Joan de Reus, com he dit, durant la campanya i la precampanya, i sembla que estiguis a l'Hospital Bombay de la Índia, sense insultar, metges que van de cul i d'això, i hi ha gent que està a Innova guanyant gairebé més de 200.000 euros a l'any. Després, a banda del sou de l'alcalde, com tots sabeu, és el més elevat de la província de Tarragona. El senyor alcalde argumenta que a l'Acori som un grup antisistema. Potser, en vist de tot això, més antisistemàtics serien els seus mètodes d'actuar, que a vegades sembla que siguin totalment antidemocràtics. A més, jo, com a regidor, diu que jo soc un regidor antisistema i almenys he anat a les processons i a les misses de Sant Pere. Si fos antisistema no hi hagués anat, no? A més, el senyor alcalde pacta amb gent de partits polítics que ells mateixos autoproclamen antisistema.